Fa fresquí.
Tinc anat mirant a veure on ens agarrem. Ja hem arribat. Quin és el pic este, Ximó? Molt bé. Te l'has cimentat, està bé, però home, una més facilet. Bueno, ahí tenim el Mondúber. Ahí s'anem a parar a almorzar i on acabem lo dur d'avui. Un dia meravellós, un temps fabulós.